I venim de parlar de tota la història del videoclip, de les novetats del videoclip amb la nostra companya Andrea Guill. I ara anem a parlar en una de les persones que jo més ganes tenia d'entrevistar, que sempre veia les entrevistes de Rubén i dic, jo algun dia he de parlar en esta persona. Ignacio García Vidal. Ell és musicòleg, ell és director d'orquestra, amic de la casa, benvingut. Hola, Ajo. Un plaer per a mi ser entrevistat per tu. Que xulo, que xulo. Tenia moltíssimes ganes, ¿vale? Perquè sempre parleu de moltíssima música i a mi que m'encanta, tenia ganes de preguntar-te nous concerts, noves cosetes i al final del programa el preguntaré per bandes sonores preferides, eh? No te m'escapes. Molt bé. Comencem, si el pareix, perquè bé, acostumem a veure't que estàs en les Illes Canàries, no? Sobretot dirigint per allí, encara que veiem que sempre tens moltes coses, però ara has tornat a la Comunitat Valenciana, no? a la teua terra, per a dirigir propers concerts. Conta'ns un poc quins concerts has fet ja i quins ens esperen. Pues aixina és. Un any molt particular este, com tots sabem, que ha fet que la meva agenda de concerts, especialment a Amèrica del Sur, estiga parada i, per tant, he redirigit les energies cap a concerts ací a Espanya. El mes de maig està portant-me molt per la Comunitat Valenciana i això està fent-me molt feliç. Un concert molt especial va ser el 2 de maig al Palau de les Arts amb l'Orquestra Simfònica de la Comunitat Valenciana amb Pulcinella de Stravinsky. Un concert que, de fet, per a mi tenia molta simbologia perquè va ser el primer concert cancel·lat en abril de 2020 per la pandèmia i l'hem recuperat ara. Entonces, quan em vaig posar davant de l'orquestra, us ho vaig dir, no? I es van emocionar tots molt, no? Com pensant que este és l'any que no ha passat, d'abril del 2020 al abril de 2021. Un concert molt bonic, una orquestra meravellosa, alguns la consideren la millor orquestra d'Espanya i realment dona fe que és una meravellosa orquestra i un auditori fantàstic. A més, suposava tornar a mi a València, fija't, des de fa 20 anys. Jo havia dirigit en València en l'Orquestra Simfònica de Salamanca, quan jo tenia 20 anys, i no havia tornat a dirigir en la ciutat de València. Soc un d'aquests casos de músic valencià que no ha tornat a València. I que tornes ara per tot lo alto. Bueno, vas tornar, imagina't. Sí, la lectura, si ho veus així, està molt bé, efectivament. Tornar ara a dirigir en un mes el més important que n'hi ha a la Comunitat Valenciana. Eixe cap de setmana a les Arts, el cap de setmana després, el 8 i el 9 de maig, vaig dirigir dos concerts amb l'Ensemble Casa Mediterráneo, l'orquestra en què soc director titular, una orquestra que funciona per projectes a la institució pública d'Alacant. El dissabte 8 vam fer l'Europa Galante, una òpera ballet d'André Campra, a la seu de Casa Mediterráneo, a l'antiga estació de Benalú, en Alacant, i a la Sant Demà, el dia 9 de maig, va ser el concert oficial de la Generalitat Valenciana per a celebrar en València, commemorar el Dia d'Europa, que com tu sabeu és el 9 de maig. En aquest concert, en l'Institut Lluís Vives, lloc molt simbòlic també per la figura de Lluís Vives, com tu sabem, l'humanista que tant va fer per una idea primigínia d'Europa, doncs va ser un concert molt institucional amb el president de la Generalitat, Ximo Puig, diferents consellers i molta representació diplomàtica i institucional. Això et dona pressió? Els convidats que saps que van als concerts, et dona pressió a tu a l'hora de dirigir o tu eixes centrat en el que has de fer i ja està? No, francament no dona pressió. És més, normalment el públic més institucional o més diplomàtic i sobretot el públic polític no és necessàriament el que més música sap, ni el que més sap de cultura, ni el que més sap d'art. Moltes vegades, de fet, per a ells és un mero tràmit, un acte protocolari més de tots els que tenen en la seva agenda. Per tant, inclús el diria que no són concerts especialment agradables o especialment místics. Al revés, n'hi ha concerts en un públic molt més genèric, molt més social, molt més normal, si es permet la paraula, que adquireixen un valor molt més profund, molt més sentit, no? En la qual no vull dir que no ho fora tampoc un concert institucional. Un concert institucional té un valor que crec que és molt important i és que jo considero que els polítics haurien d'escoltar més música i haurien de saber més d'art i de cultura, perquè polítics que escolten música i saben d'art i de cultura són polítics més sensibles i més atents al que fem els éssers humans que xafem la terra tots els dies. L'art i la cultura
és el sentit del ser humà. I als polítics es fa falta un poquet de sentit de realitat humana. I veure tot el que es mou, no? Tota aquesta sensibilitat de la que parlaves. Exacte. I no sols això, que també la sensibilitat és molt important, però també veure com darrere d'una orquestra, d'una companyia de teatre, d'una exposició, n'hi han famílies, n'hi han treballadors, n'hi han professionals, que hem invertit probablement 20 voltes més dels anys que han invertit ells en estudiar o en preparar-nos, no? Continuem en un país on encara l'art i la cultura formen part de l'entreteniment. Uh-huh. I això és una senyal d'immaduresa. Un país que considera la gent de la cultura com el seu entreteniment, com va passar en aquell moment dels balcons quan estaven confinats, és molt trist. La cultura forma part dels fonaments d'un poble, no? I així n'hauríem d'entendre-ho aquells que ens gestionen i que estan ahí per a que el món siga millor i no un món ple de dialèctica agressiva i de problemes. Sí, i de polèmiques, eh? Al final estem rodejats més de polèmiques que de coses boniques, de somnis i d'il·lusió, que al final ahí tindríem també la cultura i la música, clar. Sí, és així, pareix que tendim a una polarització que jo conec molt bé per els meus anys en Amèrica del Sud, on la polarització és encara més evident, no? On vegem societats completament partides, entre gent molt poderosa i molt rica en accés a una sèrie de coses i gent sense ningú tipus de poder i que s'esforça per sobreviure dia a dia. Mm-hmm. Jo crec que hem d'evitar aquest model com a societat i en aquest sentit crec que inclús hem d'evitar un model tan polititzat, però com tu dius, Ajo, que tens tota la raó, tan agressiu, tan... Em pareix que el discurs polític siga simplement el fer la contra l'altre, no? Sí. La política hauria ser precisament l'art de conciliar, l'art d'entendre-nos, però a tots els nivells. O sigui, jo al·lucine a vegades en les guerres a nivell local, en la política local, quan el que tindríem que fer és pues, lluitar per objectius comuns i dur-se bé i, per supost, confrontar idees i opinions, però lluitar per el bé comú. Falta molta empatia. Falta moltíssima empatia i també, per exemple, en l'anterior entrevista que parlaves amb Rubén, també, per exemple, tu, en el teu cas de director d'orquestra, no? D'estar ahí al capdavant de l'orquestra, també és un món molt competitiu, és un món també amb moltíssima polèmica i moltes guerres, entre cometes, no? Vull dir, ja per traslladar-ho al teu món. Sense cometes, és... És un món molt agressiu, realment n'hi ha una tendència. El capitalisme és un sistema que ens du a la competitivitat. Uh-huh. En el moment que hem substituït el ser per el tindre, estem abocats a la nostra autodestrucció com a sers humans. O sigui, quan és més important i eduquem els nostres xiquets pensant en què és més important, allò que tenen, allò que pareixen, això que posseixen, a allò que són, en contra d'allò que senten, en contra de les seues emocions, la seva intel·ligència, la seva capacitat reflexiva i crítica, estem condenats a la destrucció. En la direcció, en la música i en totes les professions, arriba un moment que molta gent genera interessos al voltant teu. I quan molta gent pot guanyar diners, pot obtindre poder gràcies a la teua figura o a la teua marca, pues perd moltíssim de la seva essència com a mística i com a esperit, no? Mm. Jo he tingut la sort de dirigir concerts on han assistit gent molt poderosa, molt poderosa, des de presidents de governs, hasta ministres, hasta ambaixadors, diplomàtics, presidents, bueno, en fi, empresaris, i per un moment el dones compte que eixe món que es produeix, quan tota aquesta gent està sentada escoltant a 20 músics o 80 músics que estan fent música, que estan posant al servei de la humanitat tota la seva essència, et dones compte que ahir realment el món està millor equilibrat que quan ens bombardegen en mils i mils d'hores d'informatius per escoltar els seus missatges completament repetits i moltes voltes buits. Sí. Així és que la meva lluita és per a que tinguem més música, més museus, més exposicions, més poemes i més teatre i menys política, o almenys més política d'esta. Si és que, Ignacio, és que parles tan bé que per això jo volia entrevistar-te.
Es que la gent des de casa estarà ara. Ai, cuéntame más, per favor. Seguim parlant dels teus concerts, perquè hem parlat dels previs, però ara ens venen moltíssims. Tens molta feina, eh? Sí, per sort. A Que més, bé. una feina molt Ai, en mira, este moment. estem mirant ara un dels teus pròxims concerts serà justament en esta basílica. Conta'm un poquet Sí. ixe i després tornem als que ens venen més propers. Però vamos, Vale. impressionant, no? Sí, que quina meravella, no? És Ai, la sí. Basílica de Sant Lorenzo de l'Escorial, Sí. en Madrid, com tot el món sap, i, bueno, tindré la sort de dirigir un concert amb el cor de la Ràdio Televisió Espanyola i Guillermo Pastrana, el violoncel·lista, que serà emès per Televisió Espanyola de nou, com molts dels meus concerts en Televisió Espanyola, el 26 de juny. És un concert molt, molt interessant perquè el que estem plantejant és una experiència estètica on la música del cor i el cello formarà part de l'estètica, de l'arquitectura de la pròpia basílica i d'un narrador que serà Juan Ignacio Ocaña, que segurament el coneixeu perquè és la veu de National Geographic, en un concert que supondrà tota una mística de mirada cap a l'interior. És música que es planteja segons la soledat ante la mort, no? I estem plantejant un concert realment molt bonic. A més, per a mi, pues, dirigir en la Basílica de Sant Lorenzo de l'Escorial, pues serà un plaer enorme i estic esperant amb moltes ganes. Ignacio, tens algun ritual a l'hora d'afrontar un concert d'aquestes característiques? No sé si t'ho han preguntat o què. Algo que facis abans del concert per a preparar-te místicament? T'ho pregunten molt i crec que forma part d'una imatge no del tot real dels músics, no? O que alguns han potenciat en algun moment i que a mi no m'interessa massa, i que és aquest misticisme, no? Perquè quan Sí. més allunyat estigues del ser humà, millor, no? Més raro eres. Jo, la veritat, ajo, sent decepcionar-te, però no tinc ningun ritual. Jo, 3 minuts antes del concert, puc estar fent un zumo en el camerino, o xerrant en algú, o tocant a la meva dona a veure com està el xiquet en casa, o sea, no tinc res. És de veres que m'ho prenc aixina perquè estic molt preparat i estic Clar. fent la meva feina. I jo sé que quan canvia el xip i em munten a l'escenari, pues ja està. El que sí que faig és deberes és preparar un poc el cos, és a dir, calfar, estirar, perquè a voltes els concerts pues, poden generar lesions. I sí que tinc un hàbit que és llevar-me les mans. Veus com sí que tens algo? No, no és molt místic, No és molt però és místic. higiènic. Està molt Jo bé. crec, sí, és pre-Covid, el meu hàbit. Jo crec que saps en què té que veure? Crec que em dona la sensació de que el que vaig a tocar en aquests moments, la música, és algo tan pur que tinc que tocar-ho en les mans i a baix, no? I a més en les mans fresquetes, perquè tu saps que quan tens nervis, doncs potser el suen les mans un poquet, no? Sí. No, doncs me les llavi i és que les mans preparades per a fer música, no? ¿Ves És cómo algo que eres un sí que sol poquito fer. místico? Un poquito, sí. No, però està molt bé, està molt bé preparar-se i els estiraments, al final eres un poquet... és deporte de riesgo, no? T'has lesionat alguna volta? Absolutament, jo i Sí. tots. Tots els músics es lesionem. En les orquestes molt importants n'hi ha fisioterapeutes en el personal. De fet, jo tinc la meva fisioterapeuta. Jo fa moltíssims anys que practique ioga, fa més de 20 anys, des que estudiava en Salamanca. El ioga m'ha acompanyat sempre, és algo molt interessant. Porta una vida molt sana, camine, trata de menjar bé, no bec alcohol, no fume. Perquè tot això després, i a més, a partir dels 40, que ja tinc 41, es complica. És molt O important, dius perquè... com si fores un viejo. Bueno, però Que eres super jove. Però tinc en compte que fa 20 anys que estic dirigint, entonces ja és la meitat de la meva vida i el dones compte que el cos té que estar molt bé no sols per al concert, sinó que el cos està suportant. Per a mi dirigir sempre va associat a un viatge, a avions, a hotels, a canviar la teua dieta, a que a més de que estàs dirigint aquest programa estàs fent càrrec per telèfon de 1.000 problemes més, o sea, tens que estar bé, tens que estar ben preparat. I físicament n'hi han setmanes que pots estar dirigint pues 40 o 50 hores, si tens 5 o 6 hores d'ensaio per dia, més concert, això físicament és un esforç. I per supost que lesiona, genera sobrecàrregues en els muscles, en els braços, i n'hi ha que cuidar-ho. Sí. Ai, bueno, estaves dient-ho així i dic, vaig a tocar-li ja a la fisio, que vaig allí a casa i li faig un massatge. En quant a lo que estàvem veient també de la basílica, no?
N'hi ha algun lloc especial per a tu que t'haja cridat l'atenció per l'acústica? Espectacular. Un lloc que hagis dit, uau, dirigir així, ostres. Uf, què pregunta més interessant. Mira, vaig a tractar de respondre genèricament. A mi m'agrada molt dirigir en llocs històrics, més que en auditoris moderns. En auditoris moderns m'agrada, són acústiques normalment molt interessants, però no ens sorprenen tant. No ens sorprenen tant com quan dirigisc, jo què sé, en un palau renacentista, en un teatre antic, d'estos teatres de 200 o 300 anys, no? Que xulo. Sí, em llama més l'atenció per la energia que n'hi ha en aquests llocs. Per exemple, em ve ara a la ment diversos concerts que he dirigit en el Teatro Libertador San Martín de Córdoba, en Argentina, no? En la mateixa tarima, en el mateix lloc on Manuel de Falla va dirigir poquet temps abans de morir, no? Pues per a mi això tenia una energia enorme. O, per exemple, i ho duc a la nostra terra, dirigir en llocs històrics del patrimoni com és el Palau Comtal de Cocentaina. El Palau Comtal de Cocentaina és, a més de la seva màgia estètica, una de les acústiques més al·lucinants que n'hi ha. Tu en el Palau Ah, de mira. Cocentaina, sí, poses a un flautista a tocar soles, com Jean-Pierre Rampal, quan va vindre fa molts anys, o a la novena simfonia de Beethoven en 200 persones, com vaig dirigir jo, i sona perfecte. Sona ideal per el tipus de rebot, de l'altura que tenen les parets, suposo que pel tipus de pedra també, té una acústica perfecta. També perquè es farien per això, no? Per a parlar en el pati, no? En aquest pati tan xulo, no? Bueno, els patis dels palaus, com el del Palau Comtal, realment estan pensats com a patis d'armes, com a patis per a que estiguen els cavalls i els soldats fent la ronda. De fet, el Palau Comtal està inacabat, el pati, no? Estan posats els pilars per a continuar el claustre i no es van acabar mai. El que sí és cert, tu el refereixes a altre tipus d'escenaris històrics on és molt màgic també treballar, com jo que sé, com el Teatre Romà de Mèrida, o teatres a l'aire lliure o tancats que estan pensats per a això, per a fer discursos o obres de teatre o música, no? Jo Sí. recordo fa molts anys vaig viatjar a Grècia i vaig conèixer en Olímpia, vaig conèixer els himnes en Delfos, els himnes d'Apolo, per exemple, i els vaig conèixer en el lloc on estaven sent originalment pensats, no? Que eren aquells teatres que albergaven a varios mils de persones i tu tires una moneda en el centre del teatre de I Pidauro i està sona la calculat moneda. per a que És sonen brutal. en tot, eh? Que És passada. brutal, això és Clar, jo al·lucinant, em sí. referia a llocs així, no? Que estan tan Allò els aixina. pensats i que dius, uau. Per seguir en els teus concerts, ara sí que hem de convidar a la gent el 22 i 23 de maig. Conta'ns què passa. Sí, este fin de setmana tindré el plaer de dirigir per primera volta en l'Auditori de la Diputació d'Alacant, a l'Orquestra Simfònica del ADA, que és com es diu l'auditori. Serà el 22, dissabte, a les 6 de la vesprada i el diumenge 23 a les 12 del matí. A més, són dos concerts molt especials. No són el que habitualment faig, però són concerts en família, especialment recomanables per a anar amb xiquets. Anem a tocar el repertori molt vistós, molt fàcil d'escoltar, i el concert, a més, no estic soles en l'escenari, sinó que participa també Anna Hernández Sánchez, una actriu i pedagoga musical meravellosa, i un malabarista, que li diuen el Gran Rufus, perquè la temàtica del concert és el circ. És el que Ah, que diem xulo. un concert escènic. Lo important és l'orquestra, són les obres musicals, però Anna va contant tota una història per a que els xiquets puguen no sols conèixer l'orquestra simfònica i els seus instruments i els compositors de les obres que s'interpreten, sinó entretindre's en una història que va conduint-los sense que es donen compte per tot un concert en el qual se'n van pues feliços, no? Que guai. Important començar, no, a dur els xiquets de ben xicotets a veure concerts d'aquest tipus. Fonamental, fonamental perquè si no comencen quan són xicotets mai naturalitzaran el que és assistir a un concert o a una obra de teatre. La música a voltes se'ns oblida, no? El disfrute de la música i de l'art i de la cultura és un dels drets que està en la Carta dels Drets Humans. No vaig a citar-ho textualment perquè no ho recorde de memòria, però això es pot comprovar i és un dels drets fonamentals. I a voltes se'ns oblida. Associem la cultura, i jo no he entès mai per què, algo elitiste,
algo ñunyà, algo inaccessible. Quan la música clàssica i la cultura i el teatre i l'òpera i la pintura i l'escultura i la poesia naixen de lo més social, naixen de lo més humà, de la necessitat més profunda del ser humà per comunicar-se amb uns altres sens humans. No? En aquest sentit, crec que moltes vegades ens perdem grans experiències per no curiosejar un poc. I avui per avui, els preus són pràcticament gratuïts tots i, si no, molt assequibles. Perquè totes les orquestres i institucions estem fent molts esforços per arrimar precisament l'art a tot el món. És de veres que continuaran havent llocs molt cars on jo tampoc vaig, però n'hi ha moltíssima art i cultura per a gaudir, molta gratuïta i, si no, molt, molt barata. I que a vegades, allà... també, a vegades també la gent es queixa dels preus de la cultura. Ja parlem de concerts, parlem de cinema, parlem d'òperes, per exemple, però després gasten aquests diners en coses a lo millor innecessàries, no? I dius, bueno, s'ha d'invertir també un poquet en la cultura. Bueno, aquesta és la paraula. La paraula és inversió. O sigui, la vida és un gasto. Es gastem diners en tot. Des de que t'alces fins que el gites, estàs gastant. I si deixes de gastar, ja no serveixes per al sistema capitalista. Si no tens una targeta de crèdit, ja no serveixes, ja no eres útil. Per tant, el que hem de pensar, prenent consciència de que vivim en un món de consum, és en què allò que consumim revertisca en el nostre creixement i en el de les persones que volem. Per tant, jo tinc clar que les meves preferències de consum estan associades a anar a concerts, a anar al teatre, a comprar llibres, a anar al cine, a anar a un museu, perquè és el que m'agrada consumir, tenint consciència de que aquest consum està revertint en el creixement meu, de la meva família o de les persones que vull. I a més treballen això, posa a disposició del món, de la societat, el meu esforç i la meva feina per a tratar de construir un món una miqueta millor. Clar, és que al final hem de seguir en això. Jo penso igual que tu. Jo també estic en el mateix barco. Més coses, perquè parlaves abans de Cocentaina, no? D'eixe Palau Comtal, i jo volia preguntar-te, aprofitar un poquet per preguntar-te el setme, no? Tan important també per als nostres, per als més xicotets, no? També per a nosaltres. Tindrem setme, una nova edició aquest any, no tindrem setme per el moment en el que ens trobem? Què pots avançar-nos? Mira, com tots sabeu, el setme s'imposi en contra de noves tendències en música i edició, que va complir l'any passat la seva 7a edició, té un valor importantíssim en la convivència, en generar espais de convivència humana i artística, i també pedagògica. És a dir, el sentit del setme és estar junts en una classe, en un auditori, molta gent que ve de fora, professors, alumnes que venen de molts llocs, i que en eixa força radica l'esperit del setme. Això es materialitza en que, a més, n'hi ha concerts per al públic, però aquests concerts són un poc la conseqüència. La causa, i lo important és, com el comenta, la convivència. Ui per ui, eixa forma de setme, ui per ui, és inviable. No es pot fer perquè tota la gent que ve de fora i ara no pot viatjar, perquè estaríem sometent-se a un nivell d'estrès brutal tot el temps per el tema de que tindríem que estar fent PCRs i antígens tot el temps a tot el món. Controlant distàncies, no? En un moment... Controlant distàncies. Algo que és de convivència, no? I d'estar junts. I... Sí. Aixina és. I de tocar-se, perquè quan donem classes també ens corregim, toquem, respirem en una aula junts, i no sols això, sinó que també en una orquestra toquem junts. En les orquestres professionals està costant-nos un montó. Estem tenim uns problemes enormes. Imagina't quan l'activitat és algo educatiu. No? Per tant, jo considero que l'any passat vam fer dos concerts simbòlics, perquè era un moment molt, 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 que estàvem tots molt sensibles. Vam entendre que n'hi havia que fer aquests dos concerts simbòlics, els vam fer per a que n'hi haguera una 7a edició del setme, però avui per avui crec que és més intel·ligent respirar, descansar, agarrar força, deixar que passen aquests últims mesos, perquè estic convençut que això ja són els últims mesos de la pandèmia, o almenys de tanta limitació, i pensar en 2022 en recuperar en tota la força aquest format, que a més aquesta situació ens ha confirmat que està més vigent que mai, que necessitem la convivència, que necessitem l'educació musical, que necessitem espais
d'abraç, de música, d'aprenentatge i de compartir aquesta experiència en tot el món. El CENME jo crec que tindrà una llarga vida i, com sempre hem dit, s'adaptarà als temps. En aquests moments el CENME no pot ser un problema per a Cocentaina ni per a l'organització, per tant, el que pensarem és que aportem noves coses en el futur. I que important és plantar aquesta llavoreta en els més xicotets, no? Per a aquesta convivència, aquest aprenentatge dels majors, no? De grans estrelles que venen sempre al, podríem dir, festival, entre cometes, no? Perquè sí, al final, al final són concerts, no? que deriven de tot aquest aprenentatge. Que important que existisca el CENME. Jo crec, Ajo, i t'ho agraïs, no? Que a més aquest temps ve molt bé també per a fer aquest anàlisi en el CENME i en la vida en general, no? Donar-se compte de tot el que es perdem, no? Jo ara que em dono compte de lo que em perd i de lo que es perd Cocentaina, si no n'hi ha un CENME, m'impulsa i m'anima a seguir treballant. Perquè ara sóc capaç de fer una lectura dels 7 anys que ha tingut el CENME en aquesta primera etapa, diguem-li així, pre-Covid, no? Va néixer en 2014, 2014, exacte, va ser la primera edició. Entonces, el que ha passat per Cocentaina, si ho penses ara, objectivament, és increïble. O sigui, han passat orquestes, solistes, han tocat sinfonies impensables, repertoris de càmera, han passat centenars i centenars d'estudiants, de professors de lo millor de tot el món, i això, a més, ha generat en Cocentaina un estímul de gent que no estava acostumada, Cocentaina dic, i tota la comarca, que no estava acostumada a escoltar una determinada música i que ja l'ha fet propi el CENME, no? Jo crec que avui, això és l'anàlisi que hem de traure, ara que la vida ens ha impedit gaudir d'un projecte com el CENME, aquest projecte adquireix més valor que mai, no? I així anar tot, no? Quantes coses estem trobant a faltar en aquests moments? A quantes persones anem a trobar a faltar I a partir d'ara? I com tornaran de forts totes aquestes coses, aquestes iniciatives, a l'any que ve? Perquè, vamos, quan es puga celebrar el CENME, o no sé, que tu tingues concerts cada setmana, que tingues tres, com ho disfrutaràs? Això serà inexplicable. A mi passa com a tu, me se fa el somriure d'orella a orella. I m'encanta que siga així. Per supost que tots tenim ganes de recuperar la festa, la nit, les moros i cristians, la fira de Tots Sants. A més, la nostra terra som gent de foc i gent de convivència i gent de multituds i de molta gent. I quanta més gent, millor, no? Sí, però quanta gana tenim també de disfrutar i de recuperar el concert, la cultura, el teatre, el disfrute que suposava anar-te'n a una nit al Palau Comtal, mirar cap a dalt, veure les estrelles del cel de l'estiu contestar i escoltar la novena sinfonia de Beethoven. Això no té preu. Això no té preu, és de veres. Ignacio, jo no volia despedir esta entrevista sense aprofitar i preguntar-te per quines són les teues bandes sonores preferides o compositors preferits de bandes sonores. Bueno, a mi la música de cine m'ha agradat sempre molt. De fet, vaig estudiar la carrera de comunicació audiovisual també en Salamanca, a més de la de musicologia, i el meu projecte final de carrera en comunicació audiovisual es titula La música de Wagner en el cine. Ostres, a mi sempre que xulo! A mi me l'has de passar, eh? Quan vulguis. Està publicada per algun lloc, a més, en un llibre. A mi m'interessa, sempre m'ha interessat molt això, no? Eixa vessant de la música com a eina de comunicació. I la música del cine és un element, sigui diegètica o extradiegètica, és un element expressiu i comunicador molt potent. Jo quan vaig començar a escoltar música, quan era un xiquet, la primera música que escoltava eren les bandes sonores de James Horner, de Hans Zimmerman, de John Barry, per supost de John Williams, o sigui, m'agraden molt aquests clàssics, no? Aquelles bandes sonores al·lucinants de Willow, de Bailando con Lobos, per supost tota la saga de Superman, Star Wars, etc., els clàssics, no? Ennio Morricone. Però després m'he anat donant compte, com a ja director d'orquestra i també com a musicòleg, que la música de cine és la música clàssica de l'actualitat, del segle XXI. I, per exemple, en desembre vaig dirigir la Gala de Música del Cine, l'Orquestra de Ràdio Televisió Espanyola en Madrid, i vaig dirigir la música de compositors jovens, no? Com Vanessa Garte, Ivan Palomares, Pascal Gaine, Alberto Iglesias... o del propi Amenábar, que també escriu música
per a les seues pel·lis, no? Entonces em vaig donar compte que és un gènere que està molt viu, que té altre llenguatge que fa 30 o 35 anys, que té altre pozo, que té altra operativitat i que també engloba un gran mercat, però crec que està molt viu la música per al cine i, per lo tant, crec que la resposta és d'eixa, ajo, dels clàssics, des de Wagner, que crec que va ser el primer compositor per a una banda sonora, encara que no n'hi havia ni cine, tan pioner va ser, fins a aquesta generació dels clàssics dels anys 70 i 80, fins a la nova corrent de compositors que són interessantíssims, i m'ha deixat a Cardelús també, Arturo Cardelús, que és un gran compositor. Que xulo, és que el sent i dic, ai, tenim que fer un especial de bandes sonores, eh? Tenim que molt fer bé, un quan especial. Vulguis. Segur, segur. Com veus els nous compositors? Venen forts? N'hi ha molt de futur en la composició espanyola? Perquè, clar, estaves parlant-me del futur de la composició espanyola, de banda sonora. Bueno, la composició en Espanya ha sigut sempre difícil. Viure de la composició, de fet, crec que és quasi impossible en Espanya. Tots els compositors s'han dedicat sempre a la docència. Fa molt poquet ha mort Antón García Abril, que també va composar per al cine, o Carmelo Bernaola, o Tomás Marco, o Cristóbal Halffter. Han sigut els grans noms de la composició espanyola, en els que jo m'he criat, Ángel Oliver, han sigut grans institucions, i ells sempre han tingut que donar classe. O treballar en altres coses perquè la composició no era suficient. En aquest sentit, el que estic trobant en aquesta jove generació, que tenen més o menys la meva edat o un poc més joves que jo, entre 35 i 40, és que la música per als mitjans audiovisuals està permetint-los una plataforma que sí que els permet viure, perquè ja no és sols la composició. N'hi ha que gravar l'obra en una orquestra, n'hi ha que editar les partitures, n'hi ha uns drets d'autor dels quals viuen, i això està generant una indústria. Com a indústria, jo m'alegre molt que existisca perquè està donant feina a molta gent. L'altre camp, el de la música més estrictament clàssica per a interpretar estrictament en les sales de concerts, continua sent més difícil. N'hi ha pocs festivals que encarreguen obres, n'hi ha pocs espais on els compositors poden estrenar les seues obres, i moltes vegades, si l'obra s'estrena, queda soles en l'estreno i no es torna a tocar. I això és problemàtic, perquè tenim els arxius plens d'obres que s'han tocat una volta soles, no? N'hi ha esforços, van fent-se esforços cada volta més per totes les orquestres, des de Ràdio Televisió Espanyola a les orquestres professionals, per programar la música dels compositors joves. Però crec que encara en fan falta més esforços, no? I tractar de generar, tal volta, este sigui un bon moment, més indústria de la gravació, més indústria de la filmació, perquè això suposa que la música quede registrada i que la gent pugui gaudir-la. Sí. Sobretot el que falta és això, inversió per a cinema, inversió per a curtmetratges, perquè a la fi no sol, no, aquestes peces no són soles per a pel·lícules, no, que veiem al cinema, sinó que també serveixen per a tot el món audiovisual i que falta moltíssima, moltíssima, moltíssima feina per a posar en valor a tots, tant a cineastes com també, sí, per exemple, als compositors joves i que tots a una porten cultura, sí, a tots, perquè al final el cine arriba moltíssim a tot el públic general, entre cometes, no? O normal, com tu també l'havies catalogat abans, i això és lo interessant, arribar al màxim target de gent per a que tots tinguin aquests coneixements almenys bàsics del que és la cultura. Sí, totalment, totalment d'acord. A més, probablement si la gent que quan escolta John Williams en una pel·li i li encanta escoltar John Williams en una pel·lícula, la banda sonora, fora conscient de que l'origen de John Williams està en la música clàssica, està en Gustav Holst, està en Bruckner, està en Richard Strauss, està en el propi Richard Wagner, a lo millor començaria a curiosejar també en aquest altre repertori. Per tant, la música del cine ens permet també un poc ser el vincle de connexió entre el món del cine i el món de la música, no? Entre la sala de concerts i la gran pantalla. I ahir sí que invite a tot el món a curiosejar. Estaria bé que a lo millor organiseu algun programa vosaltres en la ràdio municipal o que d'alguna manera tratem de apropar, a veure, més que apropar, de vincular més, d'explicar millor, no? Que molta música de la que estem escoltant en un anunci i que ens encanta, o que l'escoltem en la ràdio i ens encanta, o que l'escoltem en un corto o en una pel·li i ens encanta, o que l'escoltem en una marxa moro i ens encanta,
és una còpia, o és almenys algo molt vinculat en el repertori clàssic, i que tota la música estava escrita allà. Sí. Realment, el que estem és adaptant-la a un nou llenguatge, però ningú ha inventat res. Jo penso que són tot relectures i homenatges, no? Perquè molts dels compositors treballen a base d'això. Homenatges, no? No dic còpies, dic homenatges. Això és perquè tu eres molt bona persona i saps comunicar molt bé, i jo mai ho haguera dit també, així que preferis no opinar. Anem a dir-li homenatges. Vale, anem a dir-li homenatges. Ignacio García Vidal, ha sigut un plaer parlar amb tu. Podríem estar així 3 hores parlant d'aquestes coses, pot ser 6 hores, a lo millor. El convide per a una altra setmana, per a un altre dia, per a parlar de moltíssimes més coses. Sabem també que tens molta feina i que el venen uns mesos de molta feina. Moltíssima sort en tot això. I de nou, moltes gràcies. Ha sigut un plaer. Gràcies, igualment. Cuideu-se molt i ojalà que pronte es vegem en un concert. Això, això. Moltes gràcies, Ignacio. Adéu. Gràcies, adéu. Bé, i nosaltres ara, doncs, jo li he aprofitat per a preguntar-li per bandes sonores, però anem a parlar de cinema amb qui? Amb Jorge Hinojosa.